Històries del poble. Avui tenim amb nosaltres el Francesc Ribalta. Ell és veí des de fa molts anys de Sant Joan d'Espí i creador i director del grup de teatre amateur Temps d'Actuar, del Banc del Temps del nostre poble fins l'any 2021. Aquest cop l'escoltarem parlant d'un nou projecte que amb tota il·lusió començarà aviat a veure la llum. Hola, bona tarda, Francesc. Què pots dir-nos d'aquesta nova idea? Bona tarda. Bueno, abans de res, moltes gràcies per invitar-me. La veritat és que em fa il·lusió i intentaré fer-ho bé i transmetre el que tinc a dins del cap, que això a vegades és difícil. Segur que ho faràs perfecte, carinyo, segur. Doncs aviam, què pots dir-nos d'aquesta nova idea? Aviam, això va néixer arrel de comentaris amb gent, de pensar... Inclús, és una cosa que jo vaig comentar amb l'actual director de Temps d'Actuar, amb l'Enric Molina, aquesta idea, li va semblar bé també, i aleshores va dir, bueno, però jo ja tinc prou feina, si vols fer, fes-ho tu, no? I com a mi, la veritat és que els reptes m'agraden, vaig dir, pues som-hi. Tinc un avantatge, i és que la gent que està amb el projecte la conec. I aleshores sé que són responsables i, per tant, això és el que jo sempre he buscat, que la gent que estigui dins del grup sigui responsable. I, bueno, un dia vam començar a trobar-nos, a llegir-ho, i la veritat és que, bueno, al final m'estic enrotllant molt, perquè crec que no he dit quin era el projecte. El projecte, l'has de dir, exacte, de què va el projecte. Bé, el projecte va de radioteatre. Aleshores, què vol dir radioteatre? Doncs que és el teatre radiat. Com es feia abans? Sí. El que passa que jo tampoc no m'agrada anar massa al passat. Vull dir que és una cosa que jo crec que hi ha una part del que es feia abans que podem recuperar, però una altra que li podem posar un caire més modern, no? No obstant l'obra, perdona, no obstant l'obra que estem fent, és una obra que està escrita no fa gaires anys, per desgràcia l'autor ja no viu, perquè quan ell ja sabia que faríem aquest projecte, va caure malalt, ja tenia una edat, i al final pues, va morir. Que això, doncs, bueno, si surt bé, també li brindarem amb ell. Home, i tant, per sota descomptat. Escolta, fa temps que a la ràdio escoltàvem teatre i molts de nosaltres esperàvem amb ganes l'horari per poder-lo sentir. I tu creus que ara tindrà el mateix impacte? Com ho sents? La veritat és que no sé què pot passar. El que sí sé és que hem de fer tot el possible perquè la gent ens escolti. Com? No ho sé. Però trobarem, jo crec que trobarem la manera de que la gent ho segueixi. I que s'enganxi, clar sí. Que sí. Tampoc són tants capítols, tampoc és tant de temps, vull dir, no és allò de dir, bueno, comencem i fins que la gent es cansi, no. O sigui, hi ha una obra que comença i acaba. I aleshores, pues, la idea és començar i acabar. Ara bé, que sigui amb gent escoltant-se, perquè si no, no té cap mèrit de que haguem estat sacrificats bastants mesos amb això perquè després no ens escolti ningú. Ah, jo estic convençuda que ens escoltaran. A més, que ho sàpiguen, que es farà això, farà sí. Radioteatre, que es farà per capítols i que, si això funciona i a la gent li agrada, això pot ser continuat. Ah. I tu què penses que és el més difícil d'aquest projecte? El més difícil... Bueno, no, és que jo crec que és un projecte difícil. O sigui, no sé si és més o menys, però és difícil, perquè, primerament, el grup és un grup de teatre, com ja sabem, i el teatre és moviment, és
no sé, és moltes coses que es fan a dalt d'un escenari i que es transmeten al públic, el públic les rep, si li agrada aplaudeix, si no agrada no aplaudeix. Aquí què tenim? Només tenim la veu perquè, per transmetre, i aleshores, bueno, si no ho fem bé, la veritat és que no funcionarà. Jo crec que sí, que ho farem bé. És molt temps, com deia abans, d'estar matxacant i llegint i transmetent això als actors, perquè al final sempre els dic que és que només teniu la veu i aleshores això costa. Tu abans em deies del radioteatre antic i tal, i sempre, si tu vas enrere, donaràs compte que eren unes veus molt especials, la majoria. Sí, clar. I aquí no tenim cap veu especial. El que tenim és ganes i intenció de fer-ho bé. I llavors jo crec que amb això ho podem tirar endavant. Sí que és veritat de que haurem de fer alguna cosa més. Haurem de fer algun tipus de publicitat, a través de les xarxes, que sigui, però bueno, ara a mi em preocupa més el poder acabar-ho, tindre-ho gravat, més igual quan es faci, quan s'emeteixi, però tindre-ho ja llest. Que la gent vagi amb un altre projecte. Clar. Aquest ja ha durat massa i crec que ja es pot finiquitar. El que passa que ara hem de gaudir de que tingui èxit. I aleshores, bueno, bueno, finiquitar i amb continuïtat, si tot va bé. I escolta'm, quin és l'autor aquest que va morir? Com es deia? I per què vas triar aquesta obra? Bueno, ensenya, sí que tens la seva... Sí, jo tinc aquí el seu llibre. L'obra. Que el posarem així perquè sí. Es vegi. Aquesta obra me la va donar ell. No sé si es veu, no es veu. No es veu res per la ràdio. No, home, no, però només se sent la veu. Però després es veurà, no es veu res per la ràdio. Però es veurà després en YouTube, perquè ja sabeu que això surt en YouTube també. O sigui que aquest és el llibre de l'obra de teatre que estem fent, que es diu El Pont, i que l'autor és Nicasi Camps i Pinós. Quantes persones intervenen? Concretament 10. Si m'hi conto jo. Home, i tant. No, és que si no t'hi comptes tu, malament anem. Bueno, no, el que passa que a mi no se m'escoltarà. No, ara, ja. Però el grup són 10 persones. Molt bé. I per què la vas escollir justament aquesta? La vaig escollir perquè em va fer molta il·lusió. Aviam, nosaltres vam fer una obra d'ell que es deia Viure amb un cor trasplantat. Mm-hmm. Per començar, crec molt amb el tema dels objectius del teatre i sobretot d'algunes obres en concret. Llavors, viure amb un cor trasplantat per mi va ser superar moltes coses i entre elles explicar una història d'una persona que, bueno, que tenia una malaltia i que al final moria i això crec que va agradar. Però no solament això, sinó que vam fer un tema social que va ser que part de la recaudació es va donar a una fundació. I això és el que jo, en principi, buscava i que si jo hagués seguit, millor amb el teatre, no ho hagués deixat. Vull dir, hagués seguit amb aquesta... Està amb bé. Amb I el pont, tema. Precisament, per què? Perquè el tema era un tema que t'agradava, interessant... Bueno, no és que m'agradés o no m'agradés, és perquè el dia que jo em vaig trobar... concretament a Poblenou, a la Rambla Poblenou, amb l'autor, el Nicasi Camps i Pinós, per saludar-nos, perquè va ser després de fer l'obra de Viure amb un cor trasplantat, se'm va presentar amb dos llibres, com aquest, amb l'obra, i me'ls va regalar. I aleshores jo vaig dir, no pot ser que me l'hagi regalat en va. Clar. Tinc que mirar, aviam, què hem de fer amb això. Clar. Aleshores, com jo deixava ja el tema de teatre, de la direcció del teatre, vaig pensar, quan vaig tindre la idea del tema radioteatre, vaig pensar, doncs, escolta, per què no adaptar aquesta
a la ràdio. Clar. I d'aquí ve. Està molt bé. I costa fer que els personatges vagin assumint el seu paper a l'obra, que en aquest cas són només veus? Sí, costa molt més del que sembla. I la veritat és que jo els agraeixo a tots l'esforç que han fet. Jo he vist l'evolució amb alguns i la veritat és que ha sigut molt bona. I aleshores, bueno, és que la veritat, estic satisfet. Segurament que hi haurà gent que ho escoltarà i, bueno, li agradarà més o menys, però no és fàcil, no és fàcil. No n'hi ha prou amb ser un bon actor dalt de l'escenari. Vull dir, aquí és, com deia abans, l'única arma que tens és la veu. Clar. Per tant, pues, i els tons de veus que li has sí, de donar. Sí, la manera de dir-ho. Bueno, tu formes part també del grup i saps de que jo recalco molt les frases, les parades, sí, no sí. Correm, no correm, sí, sí. Els punts, sí, les comes, sí. Sí, sí. És importantíssim. Sí, sí, clar. És llegir, donar-li vida, donar-li sentit a el que estàs exacte. Llegint. I les persones que mica a mica li van donant vida a l'obra, les veus il·lusionades? Bueno, jo sí, potser no tant com jo voldria, però sé el motiu, quin és. Els hi falta la seguretat de que això pugui funcionar, de fer-ho bé, i a vegades sí que em sap greu que hi hagi molta inseguretat, perquè els veig que quan diuen segons què es paren, ostres, ara no sé si ho he dit bé, ara ho tornaria a dir, clar, però... Això és com la primera vegada que es puges en un escenari, exactament igual. Sí. O sigui, perquè després quan ja puges més vegades, bueno, sembla que ja agafes més confiança. D'entrada costa una miqueta, perquè clar, i ara, Déu meu, que això em sentiran i aviam clar, què tal. I... Clar, no, no. El que passa que sobre un escenari potser és diferent, perquè salvo que surtis tu sol o sola, surt més gent i un s'agrupa, o sigui, s'arrepenja de l'altre, no? Sí. I aleshores aquí estàs molt, molt descollat, quan parles ets tu sol. Ets tu sol, i, sí. I aleshores t'estan escoltant, et poses més nerviós o nerviosa. Ja, normal, no, sí. Normal. I tu particularment com et sents dirigint teatre d'una manera diferent a el que estaves acostumat? Bueno, em sento bé, a mi m'agrada. I aleshores... quan veig que hi ha una evolució, pues, no sé, em considero un privilegiat de poder-ho fer, no? Jo, saps què passa? Que la meva feina professional, durant 40 anys, jo he estat treballant per objectius. Uh-huh. I aleshores, per mi són objectius els que tinc amb el teatre, no? I amb aquest és un objectiu que vull consolidar i que vull que funcioni. I aleshores no em fa por, no em fa por. Això és el primer. I a més que és el que tu dius, de les primeres vegades que vam començar, que ho fèiem mal no lo siguiente, sí. A mica la cosa s'anà recuperant i darrerament queda força bé. Clar. Queda força bé. Sí, sí. I tu què els diries a la gent que vol fer teatre a la ràdio? Què els diries? Escolta'm, que vinguin, que igual fem més obres de teatre radiofòniques. Què els hi diries? Tu dius de cara a la propera a fitxar, obra. A fitxar gent, no? Sí, que... clar. Bueno, no sé. Jo crec que, aviam, per molt que jo digui, no servirà de res si després, quan la gent ho escolti, no li agrada. Ja. Aleshores, jo crec que primer bé que la gent ho escolti, que ho haguem fet bé i que la gent s'enganxi. Si aconseguim que la gent s'enganxi, molta gent voldrà fer-ho. Clar, ara, però hem de partir de la base de que la gent li agradarà, sí. Perquè està quedant força bé. Sí. Oients, de veritat, està quedant força bé, uh-huh. I valdrà molt la pena que ho escolteu, que ja donarem veus perquè ho sapigueu quan comencem. Sí. I a partir d'aquí, doncs, si hi ha algú que volgués... si la cosa resulta i va bé fer més obres de teatre radiofòniques, sí. Que jo particularment les trobo precioses, les obres de teatre radiofòniques, i la gent tranquil·lament a casa les pot veure, no cal que surti de casa per anar al teatre, clar. Encara que també heu de venir al teatre, que això no quiere decir nada. Doncs sí, la veritat és que el teatre és vida, tant si és radiofònic com si és parlat. I tu què els hi diries, què vols dir als nostres oients
per acaronar-los, per fer-los que escoltin aquesta primera obra de teatre que no triga massa, podrà sortir en antena. Ja. Bueno, la veritat és que en aquests moments no sé què dir-los. Simplement dir-los, és un projecte fet amb molta il·lusió, és un projecte amb el qual tots els que hi participem hi creiem, o per lo menys és el que penso, i per tant, dona'ns l'oportunitat de mostrar-vos què és el que hem fet. Això està molt bé. A partir d'aquí, tu ens jutjaràs, i si, a més, un dia dius, escolta, doncs a mi també m'agradaria fer-ho, tindràs les portes obertes del nostre grup. Molt bé. Un minut teniu. Tenim un minut. Doncs tenim un minut per dir coses. Què vols dir amb un minut? Doncs la veritat és que... Jo particularment puc dir que moltes gràcies per deixar que parlis a la ràdio i que parlis d'aquest projecte que ens il·lusiona a tots els que ho estem fent, sí. I que tu ho estàs fent molt bé, tu estàs corrent molt, la veritat és que sí. Penso això, que hem de dir això, Francesc. Escolteu la radionovel·la que us farem, us ho direm per activa i per passiva, perquè l'escolteu i que us agradarà seguríssim. Jo, si acas, l'únic que diria és que moltes gràcies per donar-me l'oportunitat aquesta. Jo he vingut un parell de cops aquí, però aquí aquesta vegada sí que em va fer il·lusió que m'ho proposessis, perquè estic il·lusionat amb el projecte. Això és el meu. I aleshores, ara creuem els dits i esperem que funcioni. Va, i que la gent s'ho passi bé. Funcionarà molt bé. Moltíssimes gràcies per haver vingut, Francesc. A vosaltres. I fins la propera.